Bueno, pues así en Alfarrasí, disfrutant d'una gran entrada de Morts i Cristians, aprofitant pues, la invitació que va a fer Rosa. La veritat és que estem així realment pues, contemplant una entrada en solera, una entrada que fa ja molts anys. Alfarrasí té molta tradició i els que posarem les festes de Morts i Cristians disfrutem d'aquestes entrades, que encara que totes pareguen igual, la veritat és que cada una té algo diferent, té algo especial, té algo realment bonico, que mos impressiona sempre, que mos sorprèn, i per això cada entrada és diferent, mos agrada vindre, ja que el caràcter valencià està molt lligat a aquestes festes de moros i cristians que formen part ja de la nostra idiosincràcia. Un dia gran, un dia esplendorós per al nostre poble,
que celebra esta entrada maravillosa en la que es Festers, pues donen tot el que tenen, donen la seva il·lusió, les seves ganes de fer festa per a tot el poble, per a tots els que ens visiten, i crec que estic contentíssima de veure que està així tot també i de veure com els pirates i les corsàries que fan els 25 anys pues estan regalant-nos esta maravillosa entrada en la que estan tots contents i orgullosos d'estar de veure-la. Bueno, pues estem avui així en l'entrada de Moros i Cristians d'Alfarrasí acompanyant a Rosalina, companyera nostra i una gran amiga. I entonces estem veient igual que els pobles xocotells, ja lo fa poc de temps que la va acabar la festa, així molt bé, i així també estem disfrutant d'una festa d'un poble xocotet, com el de Moratros, una miqueta més xocotet, però que en definitiva fan una gran festa. Jo vaig estar així farà 3 anys i em va agradar moltíssim, i en guany no he volgut perdre una ocasió de tornar a estar ací, veient la festa d'Alfarrasí i fent-li companyia i recolzament a Rosalina, perquè tinc prou de relació amb ella i hem d'estar ací, tots. Però sobretot disfrutar la festa i estar en els alcaldes de la comarca, que és molt bonic això. La veritat que molt content d'estar ací en les festes de Moros i Cristians d'Alfarrasí 2010, que la veritat que l'alcaldessa ens convida tots els anys i és un gran orgull i satisfacció poder passar uns quants dies en ella, estar al costat i acompanyant-la, perquè creiem que és una entrada que és molt enveja sana per part de tots els alcaldes que assistents i jo crec que és un gran èxit de públic i de participants de les comparses. Felicitar també a la capitania enguany de Moros i Cristians d'Alfarrasí per la gran feina que estan fent. La veritat és que quan arriba el mes d'agost
la nostra comarca, la comarca de la Vall d'Albaida, esclata en festes, i esclata en festa gran. Estem comprovant avui, així, en el municipi d'Alfarrasí, com estan celebrant-se aquesta magnífica entrada que estan deleitant-nos les comparses moros i cristianes d'ací d'aquest municipi. Jo vull agrair i felicitar al poble d'Alfarrasí, com no, a la seva alcaldessa i a l'Ajuntament, per aquesta magnífica entrada que estem podent disfrutar aquesta vesprà, i també, com no, felicitar a aquestes dos comparses, les corsàries i els pirates, que enguany celebren 25 anys. La veritat és que enhorabona a elles, enhorabona a totes les comparses que avui estan desfilant per ací, com no, enhorabona al poble d'Alfarrasí per aquesta magnífica entrada.